Estimats i estimades superescoltacontes, com que mica en mica ens estem desconfinant, avui hem decidit explicar-vos el conte al mig de la natura. Esteu preparats? Esteu preparades? Comencem! Mireu, diuen que hi havia una vegada en un bosc com aquest un animal que estava fart, que sempre la critiquessin, que sempre li diguessin que era molt lenta. Esteu pensant en el mateix animal que jo? La tortuga, una lentorra, això és el que li deia a tothom, però ella no volia que li diguessin això. De manera que se'n va anar a veure a la seva amiga la llebre, que és com un conill, però que és una mica més llarg i més ràpid. La va anar a veure, li va proposar un repte. Escolteu i mireu. Raca, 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 ai, com m'agrada! Raca, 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 raca. Oh, que pesada que és la gent quan estic tranquil·lament descansant aquí. Valga'm Déu, si és la tortuga! Verda, lenta i llafiscosa, com sempre! Què vols, ara, senyora tortuga? Que no veus que estic treballant? Estic composant! Escolta, que he pensat que perquè no em diguis més lenta, És que és el que ets, lenta! et proposo un repte. Un repte, tu! Farem una cursa. Una cur! Sí, Una cur! i a veure qui guanya. Si guanyo jo... Però com vols fer una cursa amb mi? Mira, si guanyo jo, no em podràs dir lenta mai més. Oh, et diré lentorra! Vols fer una cursa, sí o no? Sí, les curses que vulguis, tortuga. Comencem. Vinga, prepara't. Però què vol dir? Ara aquí, així ja, així de cop? Prepara't. Però Vinga. tortuga, però Tu prepara't. si te guanyaré de pallissa! D'aquí una estona m'ho dius. I quina cursa hem de fer? Fins Doncs on hem hem d'anar d'anar? d'aquí fins al poble del costat. I tornar? No, quan arribem al poble, a veure qui ha arribat primer. Oh, el poble que hi ha de les Cases Blanques? Vale. Preparats. Preparats? Llestos? Sí, ves fent, que ja t'atrapo. Ja! És que mira que és lenta, És que amb els ulls tancats i caminant enrere la podria guanyar igualment. Va fent ella, Mira-la. Ara s'atura a menjar herba. És que és lenta, pobreta. Però com se li ha acudit una idea com aquesta? És que de veritat, Mireu. Fa anys que sóc la més ràpida de la selva. Si és que del bosc, de tot arreu. Sóc una llebre, jo. Ja veuràs. Me'n vaig. Ja veuràs. Adéu. Escolta, vols dir que cal que corri tant, jo? Si és que és més lenta. És que ni la veig a la tortuga! Saps què et dic? Que m'estiro a fer una becaina i ja seguiré corrent d'aquí una estona. Que això és molt cansat, tu. Aquí a l'arbre estaré la mare de bé. Guaita-la, que és gandula! Deu portar una bona estona. Jo vaig tirant. Amb la posició del sol, crec que ha passat tanta estona. Em penso que aniré a veure per on va aquesta tortuga.
No se la veu per enlloc, eh? No. Vaig a seguir la cursa i guanyaré. Ha! Ja veuré que Talent Torre sempre ho seguirà sent. Apa-li! Adéu! Uhu! Ja he arribat! I sóc la primera! Mira! Ta-dan! Estic anant tan ràpid que m'he liat pel bosc i em sembla que m'he despistat. Però repetiu que ja arribo, eh? Ja arribo! A veure... Tortuga! Però, què hi fas tu aquí? He arribat la primera, Però, com? caminant una passa rere l'altra, sense parar ni un moment. Però si ets lenta! No, perquè he perdut! Has perdut. Ai, no! I sí, la tortuga va guanyar a la llebre. I des d'aquell dia que diuen que les tortugues són l'animal més ràpid de tot el bosc. I si no us ho creieu, aquest conte és ben cert. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte al mig del bosc ja s'ha acabat.